Aquest debats sobre la igualtat són fonamentals i necessaris en la nostra societat. En una societat del segle XXI en la que s'ha avançat sobre el reconeixement de drets humans, queda encara un llarg camí que recorre per aconseguir una igualtat efectiva i real entre homes i dones. Què podem fer? Cap a on hem de caminar per aconseguir realment aquesta igualtat? Doncs, per una banda, tenim que continuar trencant sostres de cristal, perquè això limita, fins i tot pot bloquejar la carrera professional de les dones. Tenim que lluitar contra les diferències en les retribucions salarials entre homes i dones. Se component diríem, econòmic, també és fonamental per aconseguir una igualtat i un reconeixement. Però també aquesta diferència que encara existeix a l'hora de cuidar xiquetes, xiquets, majors, persones dependents en la casa. Encara queda eh, ahir la dona com a la principal responsable d'aquestes eh, cures, quan realment el que tenim que apostar és per una corresponsabilitat també en aquestes tasques. I junt tot això, el que no ens podem permetre és cap tipus de discriminació, cap tipus de violència contra les dones violència simplement perquè es consideren possessió dels homes o perquè es consideren un ser inferior. Per tant, hi ha que traslladar a aquestes persones, a aquestes dones, que poden sentir qualsevol tipus de violència, però jo diria fins i tot qualsevol tipus de pressió, de discriminació. Dir-los clarament que no estan soles, no esteu soles. I la nostra universitat som una universitat compromesa, clarament, en eixos valors d'igualtat. I per tant, de, estem treballant ja, però hem de continuar treballant per a donar tot el suport que aquestes dones necessiten. I la universitat, doncs, també internament, estem desenvolupant ja el tercer pla d'igualtat. Ens hem de sentir molt satisfetes i satisfets. Hem aprovat ara el protocol trans, però hem de continuar treballant en sensibilitzar fins i tot a la, a la població, sensibilitzar a la universitat, sensibilitzar a la societat, perquè sols d'aquesta manera podem actuar preventivament. Perquè al final és un tema també d'educació, de formació en valors, perquè qualsevol tipus de violència partix d'una discriminació. Per tant, si sensibilitzem i formem en aquesta igualtat de totes les persones, aquesta igualtat i aquest reconeixement de la dona per ella mateixa i els valors que té, doncs és la forma en què arribarem a una universitat totalment inclusiva, que no em cansaré de dir-ho, mm. i una societat també totalment inclusiva, que en definitiva serà una universitat més feliç i una societat més feliç. Mm. Mm. Sí, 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 El escenario que tenemos es un escenario contradictorio en el que, por un lado, llevamos siglos de, de reivindicaciones por los derechos de las mujeres, ¿verdad? Por otro, encontramos eh, que han en, hemos aprobado leyes de ámbito estatal y de ámbito autonómico para luchar contra la violencia machista y para lograr los derechos de las mujeres. Y además, ha habido manifestaciones masivas a lo largo y ancho del planeta destinadas a eh, expresar esas reivindicaciones. Por contra, vemos que los asesinatos de las mujeres a manos de sus parejas no han cesado y además se ha evidenciado como una práctica más habitual de lo que quisiéramos la violencia eh, sexual en grupo o en manada. Han aparecido representantes políticos que abiertamente hacen afirmaciones machistas. Y además la educación por la igualdad de género dentro de las aulas parece que no acaba de, de arrancar. Uh -huh. La pregunta es, ¿avanzamos o retrocedemos? Avanzamos. ¿Qué, ¿Qué obstáculos <laughs> y qué oportunidades, sería la pregunta, qué obstáculos y qué oportunidades tenemos en esta nueva sociedad igualitaria ¿Cuál es el papel de la universidad en todo esto? Por lo que respecta a la Universidad de Valencia, tenemos claro que queremos que sea un referente en políticas de, de igualdad y queremos que sea un observatorio y un laboratorio social. Y por esa razón, desde el Vicerrectorado de Igualdad, Diversidad y Sostenibilidad, se han propuesto estos diálogos por la igualdad de género, donde hemos invitado a personas hombres y mujeres eh, relevantes por su trayectoria vital o su trayectoria personal, que consideramos que su visión es importante y nos pueden aportar un enriquecimiento como personas, como institución y como eh, parte de la sociedad. Y en este diálogo por la igualdad de género lanzo la primera pregunta abierta y es, ¿qué pensáis en qué momento se encuentra la igualdad de género en nuestra sociedad? A mí me parece que está en un momento en el que hay normativa específica que, de alguna manera, está renovando lo que son los parámetros de, de derechos civiles, penales, derechos fundamentales, pero por otra parte existe un mantenimiento peligroso de, de las cifras de violencia y de las cifras de muertes, que es inasumible y es inaguantable para una sociedad del siglo XXI. Sí, jo també tinc la sensació molt contradictòria, no? Tinc que... Eh, sa percepció d'il·lusió social, no?, de les grans manifestacions del moviment feminista, impensables, possiblement fa deu anys, no?, sí, que és el, al voltant del 8 de març, i sa sensibilització social, no?, al voltant de la violència masclista, però, per una altra banda, doncs, exemple, cada vegada més eh, els joves, París com si tinguin unes percepcions que que l'educació no està... Saben com fer-ho, però unes percepcions moltes vegades molt masclistes, tant per joves i que per elles i que per ells, no? És molt contradictori. Jo prenc una sensació de deixar força social i la transmissió en les polítiques de les institucions, siguen autonòmiques, estatals i més. Però, d'altra banda, dic, què ens està passant? que continua assassinats, que continua un llenguatge... Que no, no és inclusió, sinó molt... Però s'estan molt... transmitint uns n hi ha els deures, tot el que estàs dient, però, per una altra banda, n'hi ha to... la societat en si mateixa, els mitjans de comunicació, però tota la societat en general, també està donant una visió negativa del, contrarrestant el que és la posició positiva de defensa dels drets fonamentals. Doncs n'hi ha dues forces, una força que va cap endavant de, de la dignitat humana i de la dignitat de les dones, i una altra força que està retenint i està tirant cap arrere les modes, l'estètica, les, totes aquestes coses que van en detriment de lo que és la dignitat de la persona. totalmente de acuerdo. Es como un poco que todas las iniciativas eh, van buscando un avance social, van buscando realmente esa igualdad, pero luego queda como una parte de la sociedad que parece que no está a favor de esas políticas o a favor de esas iniciativas, porque no solo en ese ámbito, sino en el ámbito social. Bueno, hoy mismo salía que en estos últimos nueve días ha habido cuatro asesinatos a manos de sus parejas o exparejas y ha habido tres violaciones, dos de ellas grupales. Entonces, es una situación de decir, estamos yendo todos el mismo camino, pero parece que no vamos a la velocidad que deberíamos porque no estamos logrando los objetivos que nos habíamos marcado. Pero fijaros, cómo habéis, vosotros sois personas comprometidas con la igualdad. En vuestras vidas tiene que haber habido algún momento donde una experiencia, algo os hace entroncar con la igualdad de decir, A partir de ahora debo hacer algo por la igualdad. Vosotros trabajáis activamente en ese sentido y su, vuestro discurso va por ahí. Es la educación. En mi casa, en mi casa nos para ser iguales chiquetés y chiquetes. Y yo vaig a arribar a la universidad en ese convencimiento de que ser dona no era no era alguna cosa que provocara la desigualdad. Pero les dones no podían fer segons quines oposiciones. No podían ser jueces, registradores, notarios, no podían fer una oposición que tinguera considereren el símbolo de la autoridad i a partir d'ahir després te trobes que per a ser professora n'hi doncs eh, ha una desproporció molt gran entre homes i dones, que catedràtiques de la meva assignatura no n'hi havia ninguna. Jo vaig ser la primera professora de dret constitucional ja el, però ja quan jo tenia 29 anys, o sigui que mira si havien ja, passat sí. temps, clar, però i això, això sí que era una... I encara continua la cosa, eh? Encara continua que n'hi ha molt menys catedràtiques que catedràtics. I això és una a nivell d'universitat és una desigualtat grandíssima perquè la imatge que dona a les, a les noves generacions si és una dona pot arribar ahí, doncs pues no se sap. I vosaltres? Jo sí, per a mi ha sigut una sensació, ara quan l'ho has dit, eh, ho estava pensant, jo crec que això ho tinc interioritzat eh, des de molt jove, perquè he estat sempre en espais on hi ha hagut moltes dones. És a dir, en la meva militància, en els meus primers treballs, quasi sempre estava en equips altament feminitzats, és a dir, per mi era normal d'una manera... Però en la, en la cúspide o... No, o en el conjunt? No, bueno, quan eres jovenet a la cúspide no estàs, Clar. no hi estàs, doncs, en, en els teus grups juvenils, en la teva militància de les organitzacions no governamentals, en la feina de la xaritat i en la majoria els equips eren femenitzats, o millor era l'únic home o dos homes i tres dones, i això jo crec que m'ha naturalitzat la, la visió de la igualtat i l'ha anat racionalitzant molt en, jo crec, en, el, en el que ha sigut el pensament feminista. No? Quan t'adones conte que no només és una percepció que podem fer alguna cosa més igualitari, sinó que n'hi ha molta feina a fer, n'hi ha molta reflexió a fer, i jo com a home, era, no? Bé, i els homes, hem de fer molta reflexió, no? d'on trobar l'equilibri entre les, eh, el que diuen els moderns, no? les noves masculinitats, el pròpia sentiment de, Dome ¿no? y la perspectiva de igualdad. Yo, en la escuela, la verdad es que poco o nada. Entonces, bueno, pues cuando ya llegas a la universidad y te empiezas a juntar, a juntar con gente con cierto tipo de intereses que pueden ser más parecidos a lo tuyo, de compromiso social y de querer realmente cambiar algo de la sociedad, te empiezas a dar cuenta que esas cosas que tú notabas en el colegio o en el instituto, te ahí, pero ¿por qué me pasa esto a mí?, o, y que a lo mejor no las verbalizabas porque no estaba bien decirlo, te das cuenta que no, que eso le pasa a ti, le pasa a todas tus compañeras y tiene un nombre, que es machismo. Claro. Entonces, a lo mejor lo has oído, pero hasta ese momento que lo puedes encontrar como un, bueno, casi sería como una psicología de vida, porque realmente dices, vale, no es que yo me pase nada malo, ni a que esa persona en concreto, una otra chica, le pase una cosa, sino que realmente es que es algo que nos pasa a todas, es normal y lo que hay que hacer es combatirlo. Entonces, la verdad es que como un momento, la época de los 18, 19 años, que realmente entiendes qué está pasando, que hay una estructura social que te está oprimiendo como mujer, pero que puedes solucionarlo y que tienes un montón de gente que está por la misma labor, sí que es una, casi es una ayuda psicológica. Y en esa marcha hacia una sociedad igualitaria, tiene mucha importancia el tomar conciencia sobre los estereotipos existentes. ¿no? Es una manera diferente de ver la realidad. En este sentido, eh, ¿cómo funcionan los estereotipos? Pues doncs jo tinc la sensació que continuen funcionant amb molta força. Eh? El rosa i el blau, amb el que no vulguem, eh, està. Els lluets sexistes, els, els llibres de text, el micromaxisme en el llenguatge, la manca d'una percepció... Eh, més inclusiva, global, no? en els mitjans de comunicació, en el propi sistema educatiu, en els propis eh, funcionaments de, de vida, no? de relació. Aquesta seria és la proposta eh? al, com a alternativa a els estereotipos? Jo crec que... A mi això queda molt clàssic, crec que és l'educació. O sigui, mm. en lo formal, en lo no formal i en lo informal. És a que té que anar des de les dimensions personals i sentimentals fins a la universitat en tota l'escala. I la no formal, el món de l'associacionisme i tot el que és educació fora del que és el sistema, diríem, formal. No? Uh -huh. jo, jo crec que és el més potent I, i la força que tenen els mitjans de comunicació és gran, però també, per exemple, el món audiovisual que estem consumint i ja no passa pel mitjà de comunicació audiovisual no? i continuen volcant-se els estereotips d'una manera... O jo tinc aquesta percepció, eh? n'hi ha, ha molta part, O sea, pero no sé catastrófica, que tenía molta visión, pero ni a una parte... ¿Y nuestros jóvenes? ¿Qué retos tienen para avanzar Ay, hacia la igualdad? Que se a ser la vale. protagonista, ¿no? A ver, yo creo que la situación ahora de la juventud, obviamente, pues podemos decir que es mejor que la de cómo han vivido, sobre todo, sus abuelos, sus abuelas. Yo creo que, bueno, creo que cerca del 60-70% de jóvenes dicen que son feministas y tienen... Ya comparten ciertas ideas de igualdad como si la tuvieran propias. Pero en cambio, los chicos parece que no han asumido del todo ese nuevo rol que se les ha asignado y causa que realmente la sociedad joven se polarice. Porque tiene chicas que están muy entregadas con el feminismo, que realmente lo conciben como su ideología propia, su forma de ser, pero chicos que no están aceptando ese cambio. Luego también hay sectores de la juventud que están, incluidos chicos y chicas, ya no descendiendo por género, pero están muy implicados con el tema del feminismo, están muy implicados con muchos cambios sociales. Y luego ves otra que parece que. A pesar de la edad, son reacios al cambio. Y uh -huh. me mm. sembla que una el primer que tenien que fer és despenalitzar el feminisme. Uh -huh. Perquè per molt que digam que el feminisme està, estàs parlant de que les dones feministes, de que la, els xics i les xiques, veuen el feminisme com una cosa positiva, però està penalizat. Està penalitzat en les matèries d'educació, des de xicotets, o sigui, des de la primera, no s'ensenya igual lo que és la teoria feminista, que lo que és una altra teoria, la teoria, que sé, de Newton, la teoria d'Aristòtel·es o la que siga de qualsevol si pensador, no té un parang paregut a lo que és la teoria feminista. Hi hauria que de la i posarla, donar-li pes en en el Sobre tot, tota aquesta gent, tots aquests aquests i chics que estan formantse tindrien que xi, en una formació del feminisme que se considera una teoria vàlida d'interpretació de l'evolució de la humanitat i de, la, i de la situació dels homes i les dones en el món. Si el, això s'explica des del feminisme. Des del feminisme s'explica per què les dones tenen unes característiques, per què tenen que fer un treball, per què són violades, per què són maltratades, per què no arriben als postos de representació, per què no n'hi ha casi caps d'estat, ni caps de govern, ni caps de, de presidents del Tribunal Suprem, del Tribunal Constitucional, etc. en els llocs de representació importants i importants, des d'on se veu que dius aquest és es un lloc d'autoritat, no n'hi ha dones. Ja. Sí, jo també complementant, tinc la sensació que ens manca eh, també educació en l'àmbit dels sentiments, de les relacions, de la sexualitat. Eh. L'altre dia en el Col·legi Major, el rector Pesce, va presentar un estudi sobre la nova pornografia. I si no recordo mal, el 25-30% de xavals i eh, xavales, xavales de 14 anys accedien a la, o sigui, el primer contacte que tenia en el món del sexe sí, era veus, la pornografia. Jo vaig no? estar ahí, I sí. I darrere d'aquesta pornografia, a més, deu macro multinacionals que, en eh, sèries dubtes, no?, de la dignitat de les persones que estan treballant o no treballant eh, o, o aprofitant-se d'elles en aquesta constatació del rol, home dona, en violència, i sí, alguna falla i en un sistema educatiu, en una societat, no són capaços de, d'acompanyar-nos en el creixement personal, sentimental i sexual, no? I crec que ahí, això no es parla ni en el currículum escolar ni es parla en les famílies a vegades. Por eso yo ahora os no? eh, dentro de la universidad, ¿cómo percibimos la igualdad de género? Porque, claro, la universidad forma parte de la sociedad en la que vivimos y si en la sociedad están todos estos estereotipos y roles que estáis diciendo, ¿cómo se percibe en términos de igualdad, ¿cómo está la Universidad de Valencia? Estimada Julia. Un poco regular. A ver, eh, está como eh, la sociedad en general, porque la universidad en realidad es un reflexo de la sociedad. El problema es, com como has comentat tú, cómo arriben a la universidad. Arriben tras una formación en la que no se les ha hablado prácticamente mai o quasi mai de lo que és el feminisme, de lo que és la igualtat, de lo que és la relació amb els i dones, de que la dona no és un, un ser inferior, sinó que és igual que l'home, i que fer les, ta les tasques de la casa no és despreciatiu, que curar els xiquets és una cosa, cuidar dels de xiquets i xiquetes és una cosa mm -hmm. fantàstica i, molt enriquidora. dels pares i dels pares i mares, eh? quan són majors. Sí, clar, sí, sí, sí. i de i des les persones. O sigui, que la cura entre persones Es un acte muy positivo y muy enriquidor para todas las personas. Claro, hay eso en la universidad, ¿cómo se come? ¿Qué pasa? Claro, porque eso que estás diciendo repercutirá en los diferentes colectivos y en la representación de mujeres dentro de la carrera, probablemente. ¿Cómo está en términos mal de representación, la representación de mujeres? De representación, mal. <laughs> Yo, que he sido representante y ahora por un parte del Consejo de Dirección, bueno. Yo creo que no es fácil. Sinceramente, de experiencia personal, yo me acuerdo de ser representante y pasarlo sinceramente mal. Yo cuando alguna dice, no, no, me voy a presentar, digo, voy pobre! <laughs> Pero porque lo pasas mal, porque tú sientes que no te toman en serio. O que, mira, aquí la pesada los temas de igualdad, me se lo han llegado a decir y algunas cosas peores. Sí, sí. es de veres. Sí, la pesada esta que dice y dices, a ver, pero cómo me estás... Luego presentas la lista y todo el mundo es paritario, pero yo creo que casi por obligación de ley, porque cuando vas a presentar a un escalón por más, no intentes que seas tía. Y a veces las ponen y dicen, no, no, que hemos puesto una mujer. Ah, perdona usted, que ya está siendo usted muy, femi está siendo muy feminista. La mayoría de gente con la que te encuentras son hombres en temas de representación. Entonces es muy difícil que realmente nuestro punto de vista se pueda incorporar, porque además como que entre ellos ya casi da igual la ideología, se respaldan. Sí. Entonces es, es muy complicado hacer más, bloque y además, sí. claro, para ello las diferencias ideológicas no sirven, para nosotras sí, que es muy gracioso. Entonces nosotras es mucho más complicado entre las chicas poder hacer un bloque unido que entre ellos. Y muchas veces tienes la sensación de que si estás casi parece que es que te han puesto por cuota o... Es complicado. Y las situaciones que se dan de violencia verbal, sobre todo en temas de tener que hablar con otros compañeros, aunque a nivel de política universitaria, es complicado. Hombre, yo creo que los reptes son Són grans, és a dir, s'ha anat fent camí, és a dir, els plans d'igualtat sí. és una manera col·lectiva d'anar avançant entre l'estudiantat, el professorat i, i, i el pas. Llavors, jo la sensació és que n'hi ha reptes Crec que estem en un espai privilegiat, és a dir, la societat encara és més complexa. A la universitat hi ha encara la dignificació del coneixement, del diàleg, de la, de la innovació. No? Jo crec que tenim aquí, tant estudiantat el, com el professorat, com, com nosaltres, la gent del PAS, tenim molta feina a fer. I la hem de fer des de la consciència personal de dir que home i dona són iguals i, a partir d'ahir, té, té, té que ser sentit i no solament normatiu. Bien, y nos estamos refiriendo a un cambio de cultura y de modelo de la sociedad. Y para ello hace falta muchas cosas, influyen muchos factores. Las normas, por supuesto, hacen falta las instituciones, pero sobre todo compartiréis que hace falta el compromiso de las personas. ¿no? Y en ese sentido yo quería ver, vosotros en vuestro día a día, vosotras, qué es lo que hacéis, qué gestos tenéis por la igualdad y por transformar ese modelo cultural. des de que me levanto hasta que me acuesto. No, veure, és una cosa que no se pot sol... agarrar i soltar. Tens que lluitar per l'igualtat en qualsevol moment, en qualsevol espai, en qualsevol situació. Des de la universitat hem fet una xarxa feminista precisament per a lluitar per l'igualtat des del coneixement del dret constitucional i també recolzem totes les activitats i totes les situacions. Per exemple, quan doncs la rectora fa un cridament per a, per a una manifestació concreta o eh, anant els primers dimecres de mes a la plaça de l'Ajuntament per a protestar per la violència contra les dones, ens agradaria que parara i que no haguessin de tornar a anar. Però, lamentablement, hem d'estar que, que ahí demostrant que hem no, no ten, de guanyar, que aquesta lluita la hem de guanyar nosaltres. mm uh -huh. Pues yo como reflexioné, bueno, hace menos que estoy iniciada en esto del feminismo y la igualdad y llega la reflexión de que esto es una lucha colectiva, pero también es individual y que si con nosotras mismas no somos capaces de, de construirnos y ver qué bueno, comportamientos estereotipos machistas estamos perpetuando, pues no va a servir de nada. Así que este año me he planteado el objetivo de ser más solora. Así que voy a ver qué comportamientos, eh, qué críticas, qué, incluso insultos. Eh, dedico dedican mis amigos y amigas a las mujeres por pues el mero hecho de serlo y en base a unos estereotipos y unos comportamientos discriminatorios y me dedico, bueno, ahora me dedico a señalarlos y a intentar eliminarlos. Es complicado porque es todos los días una con otra y tienes que las gafas violeta y realmente hacer un esfuerzo de ver qué comportamientos están siéndolo. Pero la verdad es que ya hace unos meses que lo estoy haciendo y te sientes mucho mejor, te sientes más liberada por dentro y ves que realmente estás compartiendo más lucha con más gente. Y eso de lo personal es político también lo aplicas tú, Carlos? Sí, sí, totalmente, también. Totalment. Sí, yo creo que hi ha una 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 base que es el día a día, ¿no? l'autocrítica autocrítica, ¿no? Finja ontems incorporats comportaments més clistes i que no vols eh eh tindrels, ¿no? Y com avançar y de una manera crítica y passar passarlo és dir eh Julia, ja eres feminista de desde que te despertes fins al dormir, pero también son persones consumidores, ¿no? Pero a mí yo creo que una de las cuestiones que hauríem de també fer és que quan consumim tinguem en, en la ment d'on venen els productes, qui els ha treballat, qui els ha elaborat i si en tot, i qui els està venent. No? I si ahir n'hi ha equitat, igualtat entre homes i dones, si n'hi ha drets laborals, drets, drets socials, eh, respecte al medi ambient, crec que el consum responsable és una manera de transformar. I després crec que també hem què passar això a la nostra part militant, activista, professional, en la universitat, en el bar, en la, la, paella el diumenge. O sigui, jo crec que hem de fer aquesta conversa, no? el ir, anar avançant, aprendre, però també anar evidenciant que la igualtat és un repte global i personal i global. No? És no? que el que tu has dit de lo personal és polític és una frase molt important de Millet, que precisament fa, fa poc que s'ha mort, i és que el que vol representar és que no hi ha una divisió entre públic i privat que no és l'estat del públic i l'espai privat del de les dones, sinó que tot allò que constitueix la persona és polític. Totes les accions que es fan repercutixen en les persones, en tot, la qual tota l'actuació de com si vol poder és repercutir sobre les persones. El que me passa a mi, el que jo estic patint, és de res que no tinc, tota aquesta situació de l'estat sobre mi negativa, això és política també. Hi ha que fer-ho des de la política. I, clar, esa realidad desigual a la que os estáis refiriendo es la que alimenta en definitiva la, el, la dramática situación de la violencia de género en definitiva, ¿no? ¿Qué le diríais a una mujer que sabéis que está sufriendo una fuerte discriminación, incluso violencia machista, a manos de su pareja o de cualquier tipo? Que no se quede en casa, que, que isca el al carrer y que grite, que luite, que trobe personas que seguro que ni han al seu voltant que están dispuestas a tirarle una mano. que segur que n'hi ha una consejala, una amiga, un lo que sola. siga. Exacte, que, que mai es, se té que sentir a soles. És de veres que la situació que hi ha tots els dies és que les dones moltes vegades se sentixen soles. I això és una llavor molt important, no sols com un, com un eslògan, sinó també per a que les persones que han de recolzar aquesta dona... hagan. Sí, donen un pas endavant. Se donen compte que aquesta dona no ha d'estar a soles en la seva situació. Yo creo que cualquier persona desde su posición mínima, mínima, de poder influir en cualquier cosa, tiene esa responsabilidad social de decir, esto se puede arreglar y vamos a arreglarlo entre todas. Entonces, ¿qué se podría decir? Bueno, pues que no le está pasando solo, que no es una cosa que sea única, que no tiene por qué sentirse culpable en ningún momento, que lamentablemente en el día a día, como alumnas de la universidad y como miembros de esta sociedad, vivimos situaciones de acoso callejero prácticamente diario, situaciones de violencia sexual dentro de, y fuera de la pareja y mínimo el miedo a tenerlas. Porque parece que es tan habitual que te has criado con el miedo a salir de la casa a la calle casi y es muy triste. Pero lo que hay que hacer es, vale, vamos a salir y vamos a ir todas juntas. Y ahí realmente es cuando yo creo que vamos a poder parar eso. Sí, jo, jo, crec que la, el, el que la sensació que tinc seria dir-li que no és natural, que no és normal, que la violència ni és natural ni és normal, i la violència d'un home, home, contra una dona tampoc és normal, no? Ni que l'amenaça, ni l'agressivitat, ni la celosia, ni, o sea, sigui, ni el control, això no és amor. Això és violència masclista, no? i això doncs, el, el tindre en compte que n'hi ha moltíssima gent disposada en els seus àmbits familiars, en àmbits personals, com diies, no? professionals, polítiques, institucionals, un sistema que està per aquesta tasca, no? i no, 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 no te quedes en aquesta sensació de soledat, no? eh, les, la lluita és col·lectiva eh? I, I, sobretot això, la violència masclista no és natural, no és normal, és justament al contrari. No? Que sale un poco de la peli de Disney, que al fin, si te paras a analizarla, és tòxica i no podem seguir així, i salí a luchar. Y es el contrario a la dignidad humana, que es lo más importante de la persona. Bueno, pues eh, simplemente resta agradeceros el que, habéis, el que hayáis participado en estos primeros eh, diálogos por la igualdad de género, porque creo que vuestra imagen, vuestras palabras, vuestros ejemplos pueden ser muy útiles dentro de la comunidad universitaria y fuera de la comunidad universitaria para romper estereotipos y querer eh, una sociedad más igualitaria y, por tanto, más justa. Muchas gracias. Muchas gracias.